Quasi 24.000 estudiants han començat avui les proves d'accés a la universitat en la Comunitat Valenciana. Exactament han estat un total de 23.774 els estudiants que es presenten des d'este dimarts a l'antigament coneguda com selectivitat. Bona vesprada. Des de les 9:30 del matí han començat els exàmens i les proves s'allargaran fins este dijous. De seguida els en contarem més detalls sobre esta i altres informacions del dia, però abans i com sempre conegam la resta dels titulars que es deixa l'actualitat d'este dimarts dia 3 de juny. Les dades de l'atur del mes de maig a la Comunitat Valenciana es situen a nivells de maig de 2008 amb menys de 300.000 persones aturades. El jurat dels Premis Rei Jaume I ha decidit els guardons este 2025. La majoria han estat dones i 2 dels premiats són valencians. València torna a la primera divisió amb l'obertura del nou centre internacional d'IBM a la Marina, que converteix a la capital en el hub digital líder d'Europa, Orient Mitjà i Àfrica. En els esports escoltarem les paraules de Pedro Martínez, entrenador del València Bàsquet, després de la seva victòria a nit front al Gran Canària. En l'oratge plou en estos moments en l'interior de Castelló i a tota València, però es mantenen els avisos grocs fins a mitjanit. A partir de demà les temperatures tornaran a ascendir i fregarem els 36 graus en alguns punts. Els detalls en la recta final del nostre noticiari. Amb tot això els oferirem avui notícies Comunitat Valenciana. Són les 8:02, estem en directe, anem amb tot. Comencem. Més de 23.700 estudiants han començat este dimarts les proves d'accés a la universitat que es desenrotllaran fins el dijous a la Comunitat Valenciana. Les notes podran conèixer-se el 13 de juny a partir de les 13 hores. Diego Esteban, endavant. Hoy arrancan las pruebas de acceso a la universidad. Más de 23.000 alumnos se examinarán los días 3, 4 y 5 de junio en esta convocatoria ordinaria de la prueba de selectividad, en una cita clave para definir su futuro académico y profesional. Cerca de 24.000 estudiantes han comenzado hoy la selectividad en la Comunidad Valenciana, unas pruebas que medirán los conocimientos académicos del alumnado para permitir su acceso a la universidad. Pues no tenemos comunicación de incidencia. Sí que sabemos, según me han pasado una nota, tenemos 3 alumnos que iban a presentarse que están hospitalizados por causas normales y habrá que ver qué solución les damos, pero no tenemos incidencias. Tenemos 6.000 estudiantes dentro del sistema de la UPV, de los exámenes, y 4.000 aquí en Vera. Eso va a suponer unos 36.000 exámenes que corregir por 364 profesores y 12 tribunales que tenemos aquí. O sea que una ardua labor. Rovira se ha desplazado esta mañana hasta la Universidad Politécnica de Valencia para desear suerte a los estudiantes. Allí se ha recordado la principal novedad de este año, y es que los estudiantes afectados por la Dana dispondrán de una convocatoria extraordinaria a finales del mes de julio. El nostre estudiantat afectat per la Dana, que retrase la seva prova d'accés 4 setmanes i faça la seva ordinària en juliol, també tindrà accés totalment prioritari a les titulacions de les altres comunitats autònomes. Pese a la medida, el conseller ha lamentado la inacción del Ministerio de Educación y no ha dudado en criticar la gestión de la socialista Diana Morant. Tenían que haber cambiado, el Ministerio tenía que haber hecho una modificación de su Real Decreto que no la ha hecho. Se la pedimos al Ministerio, se lo pedimos a Diana Morant y no lo hizo.
con lo cual ahora ya no existe ninguna posibilidad. Con lo que la Generalitat ha hecho, digamos, todo lo que nos pedían, lo único que podíamos hacer que era retrasar la prueba para que tuvieran 4 semanas más para poder hacer la prueba. Nosotros hemos hecho los deberes, habrá que preguntarle a Diana Morán por qué no ha hecho los deberes. El examen con el que se ha abierto la selectividad valenciana no ha estado exento de polémica. Los alumnos de lengua castellana se han enfrentado a un análisis de textos sobre el libro de José Bretón. Un poco complicado, pero me ha salido bien. No va a salir difícil porque no era difícil, pero sí que era un tema muy controversial. Bastante catastrófico, la verdad. Hemos estado trabajando todo el curso para este examen y hemos podido salvarlo de alguna forma. La selectividad no termina aquí. Los estudiantes valencianos todavía deberán enfrentarse a 2 jornadas de exámenes, entre ellos el de Historia de España o Matemáticas. El objetivo de los alumnos será reunir la nota de corte suficiente para acceder a la universidad el próximo curso. Gràcies, Sergio Ferris i Diego Esteban. Més coses. Avui s'han donat a conèixer les dades de l'atur a la Comunitat Valenciana durant este ja passat mes de maig, el millor mes de maig des de l'any 2008 per tindre una xifra de persones aturades inferior a 300.000. Alberto Castellanos. El percentatge de persones aturades torna a baixar este mes de maig a la Comunitat Valenciana. En total, hi ha 4.881 persones menys sense treball. Això deixa la xifra total d'atur en 297.450. Per primera vegada en molts anys, estem per davall dels 300.000 aturats. Esta és la xifra més baixa en un mes de maig des de l'any 2008. L'atur ha baixat en quasi tots els sectors, en construcció, en els serveis, en la indústria i també en l'agricultura. Només ha pujat entre les persones que encara no han tingut cap ocupació. També ha baixat més entre els homes que entre les dones, i si mirem per edats, els joves menors de 25 anys són els que més han eixit de l'atur. Les restants franges també milloren, però amb un descens més moderat. Per províncies on més ha baixat l'atur és a Alacant, seguida de València i Castelló. En total, s'han signat quasi 120.000 contractes este mes. D'estos, quasi la meitat són indefinits. Una dada que confirma una recuperació del mercat laboral valencià. Gràcies, Alberto. I el secretari d'Estat del Treball, Joaquim Pérez, ha remarcat l'excel·lent notícia que suposa la baixada de l'atur en la Comunitat Valenciana, especialment després de la Dana. Comunidad Valenciana es para nosotros una magnífica noticia. Una comunidad que ha sufrido un shock climático como el que se ha producido la Dana en Valencia, con la destrucción física de infraestructuras productivas, que hoy no solo no esté incrementando el paro registrado, sino que lo esté reduciendo a la vez que incrementa el empleo, después de hace 7 meses de una de las mayores catástrofes naturales que ha tenido lugar en nuestro país, creo que confirma el éxito de las medidas que el Gobierno impulsó para la Dana. Prácticamente todas las trabajadoras y todos los trabajadores valencianos que se vieron afectados por la Dana, que recurrieron al sistema de protección agravada de los ERTE, por fuerza mayor, como saben, diseñados desde la reforma laboral y que no necesitaron ningún ajuste, sino que se aplicaron automáticamente. Más del 92% de estas personas han vuelto a sus empleos, están trabajando con plena normalidad y ha permitido a Valencia no solo no perder empleo, no solo no incrementar el paro, sino hacer justo lo contrario. Están entre las comunidades que mejor se han comportado desde el punto de vista del empleo y el paro. Obviamente no solo los ERTE, los planes de empleo desplegados en las localidades afectadas y vinculados a la reconstrucción han ayudado a que, una vez más, la protección social sea un mecanismo mucho más eficiente de gestión de la catástrofe que la tradicional austeridad. I a la Dana està dedicat el plenari extraordinari del Consell. Entre les mesures adoptades, la consellera portaveu Susana Camarero ha indicat que el Consell ha ampliat el termini de presentacions de sol·licituds per a l'adquisició d'un nou vehicle, així com s'amplia també als autònoms i societats amb vehicles sinistrats en la barrancada.
Como saben, el pasado mes de enero, el Consell aprobó las bases reguladoras y el procedimiento de concesión directa de ayudas urgentes dirigidas a personas físicas para reparar las consecuencias económicas derivadas de la destrucción de vehículos siniestrados de distinta tipología, fundamentalmente de ciclomotores, de motocicletas, de turismos, de furgonetas y de vehículos similares adaptados para personas con movilidad reducida, con una dotación inicial de 250 millones de euros. Con el objetivo de que nadie quedara fuera, se amplió el plazo de presentación de solicitudes mediante el decreto de 13 de mayo, concediendo 15 días adicionales. Tras el análisis de las solicitudes presentadas hasta la fecha, se han resuelto 80.898 solicitudes por un valor de 153 millones de euros y se estima que el importe final a conceder alcanzarán los 160 millones de euros. Con el crédito restante y la demanda detectada, se ha considerado oportuno lanzar una nueva convocatoria de ayudas en las que, además de ampliar el plazo de presentación de solicitudes, en este caso el plazo se inicia el 16 de junio y finalizará el 31 de julio, también se han ampliado los posibles sujetos beneficiarios, ya que además de las personas físicas, como en los decretos anteriores, podrán ser beneficiarias de estas ayudas, además las personas jurídicas, es decir, los autónomos, las sociedades civiles, las comunidades de bienes y otras entidades sin personalidad jurídica que sean titulares de vehículos asegurados y siniestrados como consecuencia directa de la dana y que hayan causado baja en la Dirección General de Tráfico. La vicepresidenta, així mateix, al ser preguntada pels periodistes, no ha dubtat en qualificar d'incompetent i irresponsable al cap de l'EMET a la Comunitat Valenciana, José Ángel Núñez, que ahir va declarar davant la jutgessa que instruïx el cas de la dana, a la que li va assegurar que la Generalitat no va fer cas de les advertències meteorològiques. Susana Camarero ha qüestionat l'absència d'autocrítica, manca de responsabilitat i incapacitat de l'agència. Sí que me sorprende que el jefe de climatología de AEMET diga que acertar la cantidad de lluvia es una fantasía. Me parece muy preocupante que el responsable de la agencia estatal diga que es una fantasía acertar lo que llueve. Las declaraciones de la AEMET muestran una ausencia absoluta de autocrítica, una falta de responsabilidad y una incapacidad de la agencia estatal tras haber fallado absolutamente en la magnitud de la catástrofe que venía. Yo creo que ayer el responsable de la AEMET volvió a demostrar que autocrítica por parte de las agencias estatales cero, que cumplir con su responsabilidad cero y que lo que están haciendo es hablar de cuestiones que ni le competen ni le corresponden, en lugar de explicar cómo pudo haber esa falta de previsión. Y desde luego insisto en que la agencia de meteorología durante estos 7 meses diga que es una fantasía acertar con las previsiones que demuestran que los protocolos no funcionan, de la propia agencia no funcionan, y no ser capaz de cambiar esos protocolos para que la próxima vez que llueva de forma abundante, como pasó el día 29 de octubre, no se corrija esa situación, me parece irresponsable. Seguim. El president de la Generalitat Valenciana, Carlos Mazón, ha subratllat l'aposta del Consell per formar, recuperar i atraure talent, per a consolidar el lideratge de la comunitat en sectors estratègics. Així ho ha assenyalat després de presidir l'acte de proclamació dels Premis Rei Jaume I 2025, que ha tingut lloc en el Palau. Necesitamos todo el talento, todo el que podamos reunir, formándolo, recuperándolo o atrayéndolo. Lo necesitamos para consolidar esa etapa de protagonismo que queremos liderar, porque esta tierra quiere liderar una etapa de protagonismo y ya estamos liderando en sectores estratégicos como la movilidad, como la logística, como las energías verdes, como la industria aeroespacial o la tecnología médica, cuya presencia crece en nuestra tierra y genera inversión de alta calidad en nuestra tierra. Queremos ser esa referencia para los investigadores más prometedores e influyentes en todos los campos del conocimiento científico y para el emprendimiento más innovador. Creo que estamos en el rumbo correcto para empezar a serlo con garantías, con sostenibilidad. A principios de este año, este Consell presentó el programa Valer, una herramienta con la que queremos atraer y retener investigadores o que vuelvan. Es decir, crear esas oportunidades a las que me refería. Eso, trasladado a la realidad de un programa dotado y presupuestado,
Significa ofrecer contratos permanentes, financiación creciente y condiciones atractivas para desarrollar sus proyectos. Ya está en marcha. Se trata de crear y aumentar las condiciones para que esa idea o solución o esa mejora eche raíz y la raíz sea fuerte, para que crezca y lo haga en un entorno propicio, estable, seguro, para que dé su fruto, genere actividad y pague impuestos, como vaticinó Faraday ante el ministro o primer ministro, para que aporte así al cambio y a la mejora de las condiciones de vida de todos los ciudadanos. Més coses, València es converteix en un hub digital líder a Europa, Orient Mitjà i Àfrica, amb l'obertura del nou centre internacional d'IBM a la Marina. L'alcaldessa de València, María José Català, ha inaugurat este nou centre que demostra, segons s'ha dit, que la ciutat ha tornat a ser líder de primera divisió. La verdad es que hemos generado aquí un hub tecnológico por excelencia. Este punto, la Marina, se ha convertido en un faro de innovación, de emprendimiento, de talento, gracias a la apuesta de muchas empresas, de grandes empresas, por este punto. Y bueno, pues tal vez faltaba que el ayuntamiento se pusiera a pedalear, y el ayuntamiento ya no pedalea, el ayuntamiento vuela, si hace falta, para conseguir que esto, para que Valencia compita, para que no deje pasar ni una sola oportunidad y para que nos subamos a todos los trenes, que podamos subirnos porque la ciudad lo merece y además es lo que tenemos que hacer. Esta ciudad tiene que tener mucha ambición, una ambición sana, una ambición de liderazgo natural y desde luego el ayuntamiento nunca puede quedarse atrás, si puede ser tiene que ir por delante, ¿no? Y en eso estamos, en esa pelea estamos. A nadie se le escapa que IBM tenía otras opciones, pero la verdad es que estamos muy orgullosos y ciertamente quiero agradecer a todos los que han ayudado y contribuido al día de hoy, pues a la Cámara de Comercio, Invest Valencia, a las universidades, al sistema universitario valenciano, que es maravilloso y que aporta mucho y contribuye mucho, a The Terminal, a los socios locales y a empresas del ecosistema. Cuando nosotros nos aliamos con los mejores, pues las cosas salen, ¿no? Y es verdad que la colaboración público-privada en esto es fundamental y es una forma de ver las cosas y ver el futuro. Así que después de muchos años y de mucha resistencia, vamos a conseguir que esto sea lo que debió ser y lo que es un lugar de talento, de futuro y con ADN valenciano. I es parlem ara de la Diputació de València, que ha reivindicat el seu treball en gestió de residus i aigua després de la Dana, en la quarta sessió de la Comissió No Permanent d'Estudi sobre la gestió de l'emergència celebrada este dimarts. Crec que ha quedat clar en esta comissió de la Dana i també en l'anterior, que va ser la dels contractes d'emergència, on sense cap de dubte han hagut contractes que han demostrat que la Diputació de València, a través de les seues empreses públiques, ha estat al costat de tots els ajuntaments afectats, que al final és estar al costat dels alcaldes, alcaldesses, dels veïns, des veïnes, en una catàstrofe com no ha tingut precedent en els últims 100 anys, diuen, inclús en tota Europa. Jo crec que només puc tindre, en aquest cas, paraules d'agraïment a tot el personal que ha estat ahí i no ha mirat horaris, dies que s'han perdut, potser de família, però que han estat ahí cada dia, cada minut, solucionant problemes grandíssims que tenien, en aquest cas, les persones que han patit la Dana. I acaba dient que la Diputació és a lo que se té que dedicar i en aquest cas ha quedat patent i han pogut d'alguna forma dins d'aquesta catàstrofe poder veure que el servici públic ha estat ahí i és a lo que se dedica i és a estar al costat de tots els ajuntaments, que és el que tenen que fer les diputacions, i en aquest cas ho ha fet la Diputació de València. Esta comissió de la Dana ha demostrat el gran treball que les empreses públiques de la Diputació han fet per ajudar els municipis afectats per la Dana, tant Egebassa com Girsa, i en aquest sentit nosaltres no podem estar més que orgullosos del treball que hem fet des de la Diputació de València. S'ha demostrat que s'ha fet un gran treball i els grups polítics han avalat la gestió de la Diputació de València. Tots els grups polítics han donat l'enhorabona, han avalat el treball que hem fet des de les empreses públiques i en concret des de Gebassa. Sí, en aquesta àrea en concret, com parlàvem, la de gestió de residus
i Gestió de l'Aigua també posa manifest la voluntat que tinguem des de la Diputació d'assessorar els municipis, de gestionar directament des d'aquesta institució i solucionar problemes, que en definitiva per això estem en les administracions. Per tant, content de la comissió d'avui. Són ja les 8:20 de la vesprada, encetem el bloc de notícies pròximes i ho fem parlant de transhumància d'ovelles, o el que és el mateix, el trasllat del ramat oví per passar els mesos d'estiu. Anna Querol és l'autora de la següent notícia. Com cada any a la primavera, el pastor transhumant Gonzalo Gargallo ha traslladat les seves ovelles des del Baix Maestrat fins a les terres del Maestrazgo, a Cantavieja, on passaran els mesos d'estiu en moltes pastures i temperatures molt més adequades per als animals. La transhumància de Gargallo es realitza en 4 dies, anant en el primer d'ells des de Traiguera fins a Roig, al terme de Xert, el segon dia des d'allí al barranc de Salvasòria, el tercer dia arriben a Vilafranca i finalment a la quarta etapa es puja fins al Mas d'Altava, al terme de Cantavieja. Una pràctica transhumant que es realitza creuant la ruta del Llosà. A diferència de l'any 2024, en el que per la sequera les pastures eren mínimes, enguany al ploure tant a la muntanya tot està espectacular. Afortunadamente, después de la dana y lo que ha llovido esta primavera, que ha llovido casi 2 o 3 meses, no mucha cosa, pero bueno, ha ido lloviendo bastante agua y la verdad que está impressionante. Les muntanyes de Cantavieja al Mas d'Altava presentaran enguany un gran aspecte en quant a pastures se refereix. Fins ara allí les temperatures han estat molt suaus i és que el Mas de Gonzalo Gargallo es troba a molts metres d'altitud. Son puertos de alta montaña que son a 1.700 metros y es de ahora para adelante cuando viene el calor, porque hasta ahora alguna mañana ha habido escarcha y es ahora el mes de junio cuando allí se hace la hierba, cuando calienta un poco más. Pero bueno, que la verdad que pinta muy bien este año. La tendència del preu del corder continua sent bona en l'actualitat. El producte es paga a uns preus bons des de fa temps i ara es troba a 5 euros quilo per als corders d'entre 23 i 25 quilos. La verdad que bueno, este año nos acompaña todo el tiempo y los precios. La verdad que se paga bastante bien, entre que hay mucha exportación para los países árabes con esto de la fiesta del sacrificio. Los machos se los llevan a los países árabes y la verdad que está muy bien los precios. Els alumnes de l'Institut de Cantavieja han gaudit d'una gran experiència acompanyant a Gonzalo Gargallo i a les seves ovelles fins a l'Eglesuela del Cid, una iniciativa de la comarca del Maestrazgo amb la que han participat els alumnes de segon de l'ESO en la asignatura d'Educació Física. Es un proyecto que tenemos en el Instituto de Cantavieja sobre salvaguardia y la cultura masovera y se trabaja en diferentes áreas, hemos hecho diferentes proyectos. Y en el caso de Educación Física nos propuso Sonia, la chica que trabaja en patrimonio en la comarca del Maestrazgo, realizar una etapa de la transhumancia con Gonzalo. Entonces el alumnado de segundo de la ESO, que abarcan diferentes pueblos, nos hemos trasladado ayer a Villafranca a dormir en el albergue La Parreta. Amb les 4 etapes transhumants complides, les ovelles de Gonzalo Gargallo passaran l'estiu a l'alta muntanya on la majoria d'elles criaran. Després, com sempre, al mes d'octubre caldrà fer el camí de tornada cap a Traiguera. Passar l'hivern al Mas d'Altava seria complicat tant per al pastor com per a les ovelles. Gràcies, Anna. I ens anem ara cap a Ontinyent, que ha rebut un premi al seu parc de les mamàs belgues, atorgat pel Ministeri de la Vivenda. El van arreplegar l'equip d'arquitectes en la gala celebrada a Madrid. Jennifer Perelló ens ho detalla. El Parc de les Mamàs Belgues al barri de la Cantereria d'Ontinyent ha sigut distingit amb un dels premis Casa de l'Arquitectura que atorga el Ministeri de Vivenda i Agenda Urbana, reconeixent així l'excel·lència i innovació d'aquesta actuació urbanística. El guardó, que s'emmarca en la categoria d'acció pública, premia intervencions impulsades per administracions públiques que donen lloc a una arquitectura de qualitat. De mans del secretari general d'Agenda Urbana, Habitatge i Arquitectura, Iñaki Carnicero, i en presència de la ministra Isabel Rodríguez, l'equip d'arquitectes format per Sari Calatayud, Rafa Mira, Sílvia Párraga i Anna Sánchez recollien el premi lliurat a Madrid i dotat amb 15.000 euros. En primer lugar, agradecer el premio, ¿vale? Y un apunte importante, ¿no? El lema de la propuesta era "Canterería, no duermas, que el río crece".
¿Y por qué esto? Pues porque era la frase, según nos cuentan nuestros mayores, que el sereno del pueblo, cuando en época de mucha tormenta y cuando veían que se iba a desbordar el río, pues iba avisando por las casas que la gente, pues, cuidado, ¿no? Cuidado que se puede desbordar. Por tanto, el objetivo del proyecto era realmente eliminar el riesgo para los vecinos que vivían en la calle Canterería, que estaban sometidos a las inundaciones puntuales. El proyecto es intencionadamente austero, tanto en materiales como en equipamiento, porque pensamos que el verdadero protagonista tenía que ser la renaturalización del río. Y lo que hemos pretendido es devolver al río un espacio que históricamente ha sido suyo. Y todo eso desde la convicción de que es posible la convivencia con los ciclos fluviales, con la dinámica fluvial y al mismo tiempo dotar a la ciudadanía d'un espai natural i de calidad. Un premi a més molt compartit. Queríamos dar la enhorabuena al resto de propuestas y agradecer a Iñaki, la Casa de Arquitectura, el Ministerio, por haberse fijado en este tipo de propuestas. Al Ayuntamiento de Ontinyent por la valentía que tuvieron, porque era un reto y muchísimo trabajo que había detrás y lo aceptaron sin más. Y bueno, y a toda la gente de a pie que nos ha acompañado durante todo el proceso, oficina técnica, contratistas, ha habido muchísima gente que nos ha ido acompañando. El govern d'Ontinyent va aconseguir sumar la col·laboració de les administracions autonòmica i estatal per donar forma a una estratègia integral de resiliència urbana dins del marc de l'estratègia EDUSI. Obrim plana cultural en el nostre noticiari i ho fem parlant de Mafalda i altres personatges de dibuixants internacionals que en esta ocasió s'han convertit en els protagonistes de la campanya mediambiental Consciència en Verd de l'Autoritat Portuària de València. Manu Seguín. La Autoridad Portuaria de Valencia dedica el mes de junio al medio ambiente y lo hace de la mano de Mafalda. La creación de Quino será una de las principales protagonistas en la exposición Consciència en Verd, una muestra gráfica en la que participan diversos dibujantes internacionales y que combina ironía, humor e información sobre actuaciones reales en sostenibilidad. Del 2 al 29 de junio podrá visitarse de forma gratuita en el edificio del reloj en horario de 11 a 7 de la tarde. Con esta muestra, la Autoridad Portuaria de Valencia invita a reflexionar a través de los personajes de las viñetas humorísticas sobre la fragilidad del entorno natural. Y es que el medio ambiente se ha convertido en el eje transversal de la actividad de Valencia Port, una estrategia impulsada con el objetivo de alcanzar la neutralidad climática en toda su actividad. En paralelo a la exposición, la Autoridad Portuaria de Valencia ha organizado en el edificio del reloj talleres didácticos que tienen como objetivo dar a conocer a los más jóvenes su compromiso con el cuidado medioambiental y la importancia de reducir las emisiones de carbono. Los talleres se celebrarán junto a la sala de exposiciones entre las 11:30 y la 1:30 en jornadas seleccionadas. Gràcies, Manu. I nosaltres avancem i ho fem ara parlant-los de música. I és que el Roig Arena de València acollirà el pròxim mes de setembre un homenatge musical al valencià més internacional, Nino Bravo, que contarà, entre altres, amb la cantant Marta Sánchez. Ens ho conta Joan Villanueva. Los temas más icónicos de Nino Bravo sonarán en el Roig Arena el próximo 6 de septiembre, en el mayor homenaje musical al mítico artista valenciano. Se trata del primer concierto del recinto en el que participarán voces como David Bisbal, Pablo López, Malú o Marta Sánchez. Cantar una de las canciones de un artista al que siempre he admirado muchísimo, que es Nino Bravo, que he escuchado desde que era una chiquilla
y sobre todo también el estrenar un sitio como Roig Arena, que creo que va a ser una maravilla, y estar con mis compañeros un día tan especial y tan merecido homenaje, pues para mí es una maravilla, ¿no? Y una alegría. El espectáculo seguirá un guión dinámico y emotivo que recorrerá la historia de Nino Bravo desde sus inicios hasta su consagración como mito de la música en español. Cada artista invitado interpretará una de las canciones más emblemáticas de Nino Bravo, con arreglos musicales diseñados específicamente para su estilo y voz. Algunos de ellos incluso podrán cantar a dúo con él gracias a un holograma 2D en pantalla que permitirá integrar su presencia y voz en el escenario. Bueno, pues es que esto es un concierto que une a grandes artistas, esto no se ha hecho nunca, se va a hacer en el Arena Roig, vamos a estrenarlo y Nino vuelve a su casa, y para darle las gracias a él y para darle las gracias a todos sus seguidores que siguen aquí con él. Bueno, esto es una oportunidad para mí única que se va a quedar para mí para siempre y muy emocionante, claro, con todos estos artistas, claro. Las entradas de Bravo Nino, el mayor evento tributo jamás realizado en honor a Nino Bravo y con el que se inaugurará el Roig Arena, salen a la venta el próximo miércoles 11 de junio. Gràcies, Joan. Més coses. Ens anem a parlar-los ara de literatura, amb la celebració de la Festa del Llibre de Muro, amb especial atenció per a inculcar als joves de la localitat l'estima per la lectura. Ens ho conta Nando Rico. Més de 3 dècades han transcorregut ja des que la vila de Muro, a la comarca del Comtat, va encetar la que ja és a aquestes altures una de les grans tradicions culturals de la zona. És la Festa del Llibre, un esdeveniment que any rere any porta a la localitat a la flor i nata de la literatura nacional per a posar en valor la lectura com a element transformador de la societat. Les activitats no únicament es centren en llegir, sinó que existeix tota una programació paral·lela basada en exposicions i música, amb la que es volca tota la població. Tal vegada, un dels punts més destacables de la Festa del Llibre de Muro és l'aposta per traslladar a les noves generacions l'estima per la literatura en tots els seus formats. En l'època de les noves tecnologies i la simplificació dels missatges, llegir cobra més rellevància que mai, sobretot entre els més joves. Llegir és fonamental a l'hora d'activar un pensament crític que impedisca la proliferació de missatges que poc o res tenen de constructius i que proliferen en la premsa i les plataformes socials sense cap tipus de control més enllà d'aquest pensament crític. Són 30 edicions en què es celebra la Festa del Llibre i la gent del poble, no sols del poble, sinó de la comarca, respon afirmativament perquè ve a les xerrades, participa en les activitats i és una festa que involucra no sols a la gent que ve a les conferències, sinó també als col·legis i altres institucions del poble. És la base per a tindre una postura crítica que ens permetisca pensar més enllà dels missatges que ens venen abocats per els mitjans de comunicació, per interessos econòmics o per interessos ideològics. La lectura ens permet aquesta llibertat i ens permet combatre aquests missatges que no tenen res a veure amb la realitat que tenim que viure dia a dia com a seres humans. Altra virtut de la Festa del Llibre és que escolta els lectors de la població, pel que els autors encarregats de les xerrades solen ser els que volen conèixer els propis murers. A més, l'èxit de les xerrades està quasi garantit a tenor de la gran quantitat de persones que acudixen i intercanvien opinions amb els literats. Els lectors de Muro m'han dit podries portar aquest autor, i nosaltres hem portat aquest autor, o ho hem intentat portar. Normalment són els lectors que ens diuen podries quedar a aquest autor no ha vingut, o aquesta autora. El fet de que n'hi hagi tanta gent, de poder compartir idees que normalment en foros que són d'altre tipus no podries expressar. I després veure la interacció que la gent té amb tu a través dels llibres i de les preguntes que posen i dels comentaris que et fan, em sembla que això és riquesa pel poble, pel vostre poble, i em sembla que és riquesa també per nosaltres, per als escriptors, perquè ens dona el foro, ens dona l'oportunitat d'expressar idees que normalment no tenim ni el temps ni el format de poder expressar.
En els més de 30 anys d'història de la Festa del Llibre de Muro han passat per la localitat alguns dels principals noms de les lletres, tant castellanes com valencianes. Gràcies, Nando. I d'una festa dedicada al llibre ens anem a una altra, però concretament a la Fira de Turisme, Artesania i Gastronomia, que se celebrarà a la localitat de Iàtova este cap de setmana. Hem conversat amb el seu alcalde, Miguel Esteban. La verdad que estamos muy contentos por la trayectoria que llevamos, que cada vez estamos ahí pues dando a conocer nuestro patrimonio tanto cultural, gastronómico, nuestras sociedades musicales, nuestro tejido asociativo, nuestro músculo, al fin y al cabo, para poner en valor y que la gente conozca, ¿no?, todo lo que tenemos en nuestro municipio, en nuestro territorio, que es muy importante para nosotros. Somos un pueblo pequeño de interior, que para nosotros esto es, la verdad, es importantísimo que la gente lo conozca y vengan a visitarnos y disfruten de nuestro entorno y nuestro municipio. Y sí que está bien que además que interactúen en comercios con nuestros vecinos, que lo hacen a diario, porque lo hacen a diario. Pues nuestro objetivo es que estén todos ahí reunidos, que se vean y que también aporten ideas y convivencia sobre todo, ¿no? Que estén allí. Es un espacio del Parque San Vicente, que es un sitio espectacular para donde se realiza la feria. Y la verdad que nos encanta, ¿no?, tener lleno siempre de gente, porque el aforo es total a toda hora. Y sobre todo ver a nuestros vecinos, con nuestros comercios, con nuestras sociedades, con nuestras peñas, con todo el mundo allí, pues da muchísimo gusto, la verdad. Estamos a 30 minutos escaso de la ciudad de Valencia, estamos en la comarca Ollaguño-Elchiva. Es un municipio muy tranquilo, como os he comentado anteriormente, y la verdad que ofrecemos mucho, ¿no?, tema, sobre todo deporte, naturaleza, de montaña, tranquilidad, gastronomía muy buena. Y invitarles estos 3 días que vienen, porque la verdad que van a disfrutar de experiencias únicas, ¿vale? Tenemos visitas a una mina, tenemos al pico un poblado íbero, talleres de cerámica, bueno, un montón de cosas que van a disfrutar tanto pequeños como mayores. I 36 minuts de la vesprada anem amb els esports i anem a començar amb la victòria que anit aconseguia el València Bàsquet, que li fa sumar el primer punt davant el Gran Canària per 98-74. Escoltem les paraules del tècnic taronja Pedro Martínez després de l'encontre. Jo crec que defensivament hem estat bastant bé tot el partit. Hi ha hagut un moment al segon quart que diria que on hem estat una mica pitjor ha sigut amb atac, que hem jugat massa 5 contra 5 i una mica fora del nostre ritme, i d'això s'han aprofitat. Han tingut un moment molt bo Gran Canària, que és evidentment molt bon equip i té jugadors de moltíssima qualitat, i jo crec que el Chris Jones ha fet un molt bon partit. Nosaltres estem molt contents amb ell, no sé a què es refereix, jo no he escoltat aquestes declaracions i estem contents amb ell. Ha tingut problemes físics al llarg de la temporada, però sembla que està arribant en un bon moment i res, un jugador més a sumar per al bé comú. Mentalitzats estem, una altra cosa és després com et surtin les coses, no? Però ningú al vestuari dona l'eliminatòria per guanyada, no? Ningú. Tots tenim experiència d'aquesta temporada i d'altres temporades que l'1-0 amb una eliminatòria tan ràpida a 2 victòries pot passar de tot. El Gran Canària fa uns anys va guanyar un play-off contra el València Bàsquet així, perdent el primer, guanyant el segon i guanyant un igualat al tercer. Per tant, hi ha precedents que són molt clars i que tenen que servir per no donar res per fet i per continuar amb tranquil·litat i amb humilitat. Nosaltres tenim que recuperar-nos i anar a fer un bon partit a Gran Canària, sapiguent que si juguem molt bé podem guanyar. I si no juguem molt bé és molt probable que perdem i tinguem que jugar un tercer partit, que evidentment ja és un cara o creu, no? Amb tranquil·litat i amb humilitat, com sempre, i amb màxim respecte per al rival, que ens va eliminar la Copa, que ens va guanyar el seu camp, que allà no sé quants anys fa que no guanyem, i que tenen molt bon equip, molt bons jugadors, estan molt ben entrenats i sabem que dimecres serà molt difícil. I es parlem ara d'una notícia que, encara que la donem en la secció esportiva perquè tracta d'esports, conjuga un poc més alguns dels temes dels que ja hem parlat en l'informatiu d'avui. Ens estem referint d'una banda a la dana, d'una altra a la cultura, és a dir,
a la literatura i d'una altra a l'esport, que és la secció que estem fent ara. I és que hem acudit a la presentació d'un llibre que uneix futbol, literatura i ajuda a les víctimes de la Dana. La pilota si estaca és el títol de l'obra feta pel periodista valencià Carles Senso i també impulsada per la Diputació de València. Donar-li les gràcies i l'enhorabona a Carles Senso i a la Fundació Vinatea per haver fet possible este projecte que, com bé dius, treu aquesta part positiva també en general, jo crec que del món del deport, però en particular en aquest cas el món del futbol, de com s'ha involucrat també en ajudar, en col·laborar, en posar de manifest, en mostrar, en fer un xicotet detall, però que tots els xicotes detalls acaben fent gran obra, i en definitiva en mostrar al món o en obligar a que no oblidem la catàstrofe que han patit els valencians. Sí, una ocasió històrica, no? Al final el València s'ha salvat, que al principi ho veiem difícil, ho ha fet un valencià, com ja he dit, de la mà de Carlos Corberán i tot el seu equip, el Llevant ha pujat, l'Elche ha pujat, al final el Villarreal, que ara mateix és el valencià que damunt està en Europa, vull dir que més nivell té, i la veritat que molt content, però sobretot com apuntàvem, i de fet ho aprofito per denunciar-ho, al final comentant que tindre instal·lacions deportives en els nostres municipis sí que és una emergència, hem de tenir mecanismes per poder restablir aquestes instal·lacions, perquè si no, sense pràctica esportiva és molt complicat que la gent torni a aquesta normalitat que tant ansiem. Com sempre dic, els periodistes i els escriptors sabem escriure i podem aportar a la societat des de l'escriptura. Va ser el que vaig necessitar fer per a aportar en la solució o en part de la solució dels afectats de la Dana, i vaig començar a mobilitzar a les persones que tenia conegudes, que afortunadament i gràcies a ser cap de comunicació del COTIF conec a gent del món del futbol. Tots, absolutament, tots i totes es van mobilitzar, des del principi van dir que sí, i ahir tinguem 106 noms de persones insignes del món del futbol i no també del món de l'escriptura, de la literatura, que van voler aportar el seu granet d'arena per a intentar que fos una obra important que aconseguira arribar a moltíssima gent. Una vegada més, apleguem ja a la recta final del nostre informatiu després de tota la informació que els hem donat i ara toca més informació, però en aquest cas la meteorològica. Anem a veure com tenim el cap de setmana, com anem a tenir els pròxims dies, però el que anem a fer, com sempre, és analitzar el dia d'avui, però en comptes de fer-ho observant el satèl·lit Meteosat, el que anem a fer directament és observar els avisos que avui tenim activats des de les 4 de la vesprada i que continuen actius fins a pràcticament les 12 de la nit. I amb una novetat, i és que en el matí d'avui, aquests avisos grocs per tormentes, per pluja i per possibilitat de granís, que ja estan caiguent des d'esta vesprada en molts punts de la Comunitat Valenciana, cal afegir que si ahir aquests avisos estaven actius sols per a les parts interiors de Castelló-València, des d'aquest matí també s'ha activat aquesta alerta, s'ha extès aquesta alerta pràcticament a tota la província de València, és a dir, també a les zones litorals i prelitorals. I, per tant, com deia, tots aquests avisos de color groc, torna a existir, pluges de fins a 20 litres per metre quadrat en una hora, tormenta, trons, possibilitat també de granís i també per vent. Però la bona notícia és que aquests avisos desapareixeran a les 12 de la nit, és a dir, dimecres ja no estaran, almenys en la seva majoria, com veurem després. El que sí que anem a veure a continuació són imatges d'avui mateixa dels cels valencians en este matí. I anem a començar, com sempre, la nostra ronda a Castellfort, a la comarca d'Esports. I també, com no, tenim aquesta fantàstica imatge del Cap i Casal de València amb la ciutat de les arts i les ciències de fons. I veuen que este matí el cel també estava relativament tranquil. També tranquil, encara que acompanyat d'alguns núvols, és el cel de Benigembla. El matí l'hem començat amb tranquil·litat, l'hem començat molt estable, però a partir del migdia
ja començaven a sentir-se les primeres tronades en alguns punts, especialment la província de València i de l'interior de Castelló, que són estan activats els avisos grocs, i la resta, que vaig a contar-los que no saben, ja està plovent en alguns punts de la Comunitat Valenciana, però la bona notícia és que demà dimecres desapareix el 98% d'aixòs avisos. I així tenim els avisos previstos per a demà per l'Agència Estatal de Meteorologia. Si a aquestes hores no l'han actualitzat, de moment el que tenim previst per a demà és que aquests avisos per pluges continuen actives demà a l'interior nord de la província de Castelló. Per aquestes pluges de fins a 20 litres per metre quadrat, per tormenta i possibilitat de granís. En la resta del mapa valencià ja desapareixeran aquest mini episodi de pluges que, com estem dient, ja estem tenint en les nostres terres. Però demà, com podem veure ja en els mapes, apenes anem a tindre res, si bé per la vesprada continuaran persistint aquestes pluges, especialment en el nord de Castelló. Però en la resta del mapa podem veure que anem a tindre un matí totalment solejat, tranquil, amb alguns intervals nuvolosos en la zona més nord de Castelló, i per la vesprada aquest sol radiant passarà a estar acompanyat per núvols, intervals nuvolosos sense cap tipus de problema. I aquests intervals, com havia dit fa un segon, venen acompanyats d'algun ruixat en les zones del nord de Castelló de fins a 2 litres, 1,4 litres per metre quadrat, i recordem que demà està actiu l'avís en la part nord interior per aquestes pluges, avís groc. Anem a veure les temperatures, perquè encara estan més o menys estables en xifres molt similars a les que hem tingut en el dia d'ahir, un poquet més relaxades. Esta nit en alguns punts valencians hem tingut menys calor, però a partir del cap de setmana, tasca, tornem altra volta a tindre episodis de calor, però no serà en gran part de la Comunitat Valenciana. Anem a veure, per començar, anava a dir tormentes, les temperatures de demà, senyores i senyors. Anem a veure de nord a sud, com fem sempre. Atenció, a Morella, 21 graus de màxima, ha baixat la temperatura màxima respecte dels dies anteriors, 11 de mínima. Castelló de la Plana, 28 de màxima, 19 de mínima. Atenció a aquestes mínimes que fan que continuen tenint en alguns punts nits tropicals. 28 de màxima, 14 de mínima a Sogorb. Atenció, a València, 29 de màxima i també 20 graus de mínima. Nit tòrrida, 26 graus de màxima i 13 de mínima a Requena. Atenció a Xàtiva, que frega els 32 graus de màxima, 18 de mínima, 30 per a Dénia de màxima i 17 de mínima, altres 30 per a Alacant, 19 de mínima, Alcoi, muntanya alacantina, 28 de màxima i 17 de mínima, i atenció a Oriola, que també frega els 32 graus de màxima, però també frega els 20 graus de mínima. És a dir, continuem amb temperatures altetes, mitjanament altes, no tan tòrrides com les del cap de setmana anterior, però també més baixes de les que ens esperen el pròxim cap de setmana, com veurem després. El que anem a veure de moment és per comunitats, per províncies, Òscar. Anem a Castelló. I ahí tenim, com per exemple, així tenim aquest episodi de pluges que obeixen un poc als avisos que estan en alerta demà activats. 3,1 litres per metre quadrat a Castellfort. Benicarló, la tònica general és que no ploga, però en algun moment donat del dia podien caure 0,3 litres per metre quadrat. També podien caure en algun moment del dia al Toro 0,8, però també a Ademús 0,1. Però la tònica general del dia, com podem veure, va ser d'intervals nuvolosos, més acompanyats de pluja en el cas de Castellfort i de manera molt més esporàdica en Ademús, el Toro i Benicarló. Vila-real, intervals nuvolosos sense pluja. Repassem les temperatures. 11 de mínima, 19 de màxima a Castellfort. Així també es nota aquesta baixada de mercuri. 18 de mínima, 25 de màxima a Benicarló, 19-27 Vila-real, 12-24 al Toro, i al nord de la província de València, al racó d'Ademús, 13 de mínima i 27 graus de màxima. Anem a veure la part central del nostre benvolgut mapa valencià i tenim així una diferència notable respecte de l'episodi de pluges que estem vivint en aquests moments. Apenes 0,2 litres per metre quadrat que poden caure a Sagunt, i en el cas d'Ontinyent, encara que la tònica general no serà que ploga, podria caure alguna goteta sense importància. Ni tan sols hem volgut posar xifra perquè va ser mínima. La resta del mapa, com podem veure, intervals nuvolosos en tota la província de València. Passem a repassar les temperatures. 13 de mínima i 28 de màxima a Toixa,
17-27 per a Sagunt, 18, atenció, 32 de màxima a Énguera, 30 per a Paterna, de màxima i 18 de mínima, atenció, Ontinyent, que fregas 31 de màxima i 18 de mínima, i Gandia, que tindrà una nit calurosa amb 20 graus de mínima i no més calorós el dia amb 28 de màxima. Anem a veure la part alacantina del nostre mapa, la part sud, i podem veure que anem a tindre també un dia completament tranquil, un dia amb intervals nuvolosos, si bé en el cas de Sacs, com hem assenyalat així, tampoc hem volgut posar una xifra perquè no està gens clar, però de caure podria arribar al 0,1 litres per metre quadrat, és a dir, riant de riant, perquè la tònica general de tot el dia va a ser intervals nuvolosos. I en el cas de Sacs i d'Ibi, 0,1 litres per metre quadrat, és a dir, no res. Repassem ràpidament les temperatures. Atenció, Xàbia, que fregaràs 30 graus de màxima, 17 de mínima, també 17 de mínima a Cocentaina, 29 de màxima, 16-26 per a Ibi, 16-29, atenció, per a Sacs, i Torrevella una nit que tindran també calurosa amb 20 graus de mínima i 26 graus de màxima. Bé, ja hem vist quina és la tònica que anem a tindre demà en tot el mapa valencià, però com anem a acabar la setmana i com anem a tindre l'inici del cap de setmana. Ja ho veuen que l'oratge ve per a estabilitzar-se, és a dir, aquest episodi de pluges que estem tenint en aquests moments en tota la província de València i en l'interior de Castelló va ser un episodi vist i no vist. I així, el dijous dia 5 tampoc anem a tindre pluges de gaire importància perquè encara quedaran alguns resquicis de pluja al nord i a l'interior de Castelló, però 0,6 i 0,2 litres per metre quadrat, és a dir, res que no farà falta ni paraigües, bàsicament. En la resta del mapa, intervals nuvolosos, si bé el sol estarà més radiant en la part sud del mapa valencià. Per al divendres dia 6 podem veure un divendres que serà completament estable i un dia en el que el sol estarà acompanyat per intervals nuvolosos sense cap problema, ni tronades, ni gotes de pluja, ni gotes de sol, ni bitllets que tampoc mos cairan del cel, molt al meu pesar. I com anem a tindre el cap de setmana? El dissabte, doncs ja poden vostès veure que anem a tindre un dia completament solejat. I malgrat la solejamenta, vostès saben que a mi m'encanta inventar-me paraules, veritat, anem a tindre una xicoteta taca de pluges, per dir-ho així, en la part nord de la província de Castelló. És a dir, la tònica general serà que tinguem sol, però en algun moment donat del dia i de manera molt esporàdica poden venir alguns nuvolets amb 0,5 litres per metre quadrat. I dic molt improbable perquè conforme vaig avançant els dies i la previsió és més que probable que estos 0,5 litres desapareguen del mapa de previsions, perquè ja ho veuen que anem a tenir un dissabte completament solejat i amb unes temperatures que torne a convidar-los a que se'n vagin a la mar, a la piscina o que vagin per l'ombra, perquè van a tornar a augmentar i anem a tindre màximes que tornaran a recordar-nos a les màximes que tinguérem el cap de setmana passat, però també és cert que diuen que aquesta massa d'aire africana que va tornar a vindre per al cap de setmana pot ser que faci que encara més pugen els mercuris en el nostre territori. Ja anirem veient conforme passen els dies. De moment, el dijous el que podem dir és que les màximes, en el cas de les zones litorals i prelitorals, estan entre 27 i 30 graus, les mínimes entre 17 i 20, i en el cas de les zones de l'interior, les màximes entre 27 i 30 i les mínimes entre 16 i 18. Remarquem aquests 23 graus al nord de Castelló i aquests 31 al sud de València o els 30 al sud d'Alacant. Passem al divendres i podem veure que els mapes més o menys grau amunt, grau avall, la tendència més o menys és la mateixa, màximes d'entre 27 i 30 a les zones costaneres, mínimes d'entre 17 i 20 i en les zones de l'interior entre 28 i 30 graus de màxima i les mínimes en 16 graus. 25 graus que tindran al nord de Castelló, 33 al sud de València i 30 al sud d'Alacant. I ara ve l'esclafit. Disculpen, en aquestes hores ja uno té fam, té set i se li va la veu. Què va passar el dissabte? Fixeu-se en estos 36 graus que en principi s'esperen per al sud de la província de València, de temperatura màxima, però observem estos 35 que s'esperen per al sud de la província d'Alacant, o aquests 29 que van a tornar a tindre en la part nord de Castelló. Podem veure que el dissabte els mercuris tornen a pegar una pujadeta. Les màximes més o menys es mantenen en zones litorals i prelitorals en valors similars, entre 29 i 31 graus, mínimes d'entre 17 i 21 graus. Atenció a València, que tindrà nit
tropical per al dissabte. Les zones de l'interior no ens les deixem arrere perquè si ens fixem, a l'interior de València també fregaran els 35 graus, els 32 a l'interior de Castelló o els 34 a la muntanya alacantina en quant a temperatures màximes. Les mínimes estaran al voltant d'entre 17 i 19 graus. O sigui que el que podem observar és que aquesta predicció que l'Agència Estatal de Meteorologia ens havia dit la setmana passada va camí de complir-se. Hem tingut un xicotet episodi de, anem a dir-ho així, de relax dels mercuris, en part també donada per aquest episodi de pluges que estem tenint a hores d'ara en bona part de la Comunitat Valenciana, però després vindrà la calma, vindrà el sol, però el termòmetre tornarà a tirar cap amunt, amb la qual cosa és més que probable que el cada setmana ja hem vist com anem a tindre el dissabte. El diumenge pot ser que encara tinguem les temperatures més altes i que es vegem obligats a anar-me'n a la piscina o a la platja o estar a l'ombreta amb bona cosa de refresc, així que ja hem vist com ens ve el cada setmana, que és que l'estiu ha vingut de cap. I vostès saben que a mi m'agrada intentar sempre oferir-los alguna proposta de cara al cada setmana, perquè si a vostè no li agrada la calor, a poca gent crec que li agrada aquests calors sufocants. Si no li apeteixen a la platja, no li apeteixen a la mar, doncs poden anar a algun lloc on tenen aire condicionat que s'està de meravella. I aleshores jo el que voldria proposar-los per a este cada setmana és un plan cultural, un altre. I en aquest cas es proposa visitar el Museu de l'Etno a València, que és un espai meravellós. Si a vostès li agrada les coses nostàlgiques, l'Etno de València, que és el Museu Valencià d'Etnologia, com veuen, és un espai preciós especialitzat en sorprendre amb les seues increïbles mostres. I aquestes mostres, com veuen ja en les imatges, es fan viatjar a través del temps i a través també de la nostra història i de les nostres costums valencianes. I amb aquestes imatges i amb la nostra invitació a que vagin a veure l'Etno, tanquem la nostra edició informativa d'avui. Demà dimecres tornem amb més notícies Comunitat Valenciana. Gràcies per la seva atenció. Demà més. Bona nit.